cash in hand. Cha-ching. I need love. Ooh. I need life. I need a husband or a wife. That would be nice. I need to figure out what's going on inside. ¿Qué es poesía? Dices mientras clavas en mi pupila tu pupila azul. ¿Qué es poesía? Y tú me lo preguntas. Poesía eres tú. Aquests són els versos segurament més famosos de l'escriptor Gustavo Adolfo Bécquer, aquest poeta romàntic espanyol que va saber definir com ningú què era la poesia. Perquè precisament de poesia parlarem aquí avui al FICA, i ho farem amb una persona, amb una poetessa de casa nostra, amb una poetessa mataronina. Ella és la Chantal Poc. Ella ha guanyat amb la seva obra L'ala fosca el segon certamen Art Jove de Poesia Salvador Iborra. Amb ella conversarem per saber una mica els seus orígens, per saber en què s'ha inspirat per escriure aquest llibre. Què és això de L'ala fosca? I sobretot la coneixerem una miqueta més. Si us sembla bé, despleguem les ales de la imaginació, despleguem les ales de la poesia i deixem-nos emmirallar per ella. Benvinguts, benvingudes al FICA d'avui. Chantal Poc, benvinguda al FICA d'avui. Moltíssimes gràcies per haver acceptat participar en aquesta entrevista. Qui és la Chantal Poc? És una pregunta difícil, ho sé, i a més per ser la primera jo penso que és la pitjor pregunta que se li pot fer a algú, no? Però qui ets? Sí, perquè no ho sé ni jo, però és a dir, sóc algú que, o sigui, puc dir com coses que faig més que qui sóc, que és, doncs, escric poemes, que suposo que per això sóc aquí. Doncs fa poc investigava en cinema també, ara he acabat el doctorat i no ho sé, treballo, intento treballar i encara estic decidint què faré amb la resta de la meva vida. La poesia et serveix per d'alguna manera trobar-te a tu o trobar què vols fer a la vida o qui ets? Bé, més que per trobar-me a mi, per redefinir com la meva relació amb el món, no? És com que el llenguatge és el que ens relaciona amb el món o el que ens separa a vegades. I la poesia és un camp on al llenguatge li pots donar nous significats i, per tant, d'alguna manera revitalitzes aquest vincle amb el món. Com fa que escriu, Chantal? Ara suposo que ens hem de rememorar aquells poemes que feies de petita, no? Sí, bueno, de petita. No crec que es pogués dir que eren poemes. De fet, tinc emmarcat a l'habitació un full que fica rodolins dels colors, perquè és com el meu primer poema documentat. Però no, suposo que començo doncs, a l'adolescència, a l'escola, això típic que fèiem del certamen de les arts, per Sant Jordi, aquestes coses. Doncs, no sé, o fent redaccions a classe, doncs allò típic que els professors em deien, ostres, doncs escrius bé, no? Sí. Tu només feies que veure déus, no?, en aquestes poesies. Tampoc això, però treia bones notes i, no sé, com suposo que l'acceptació externa al final doncs empenta molt a fer segons quines coses i sempre he sigut molt indecis amb la meva vida, doncs vaig anar tirant cap al que la gent em deia que feia bé i aquí estic. Guanyaves premis de poesia a l'escola? Els del certamen de les arts, sí, a vegades. Eres la típica que guanyava cada any i feies ràbia? Bé, Sí, no? Això vol dir que sí. Guanyar no, però sempre estava com pel mig de... Sí, o sigui, sempre quedava com ni que fos un excés si tenia. I si no, m'enfadava, estava trista. Ah, sí? Ets de les que s'enfadava. Sí, sí, l'últim any, de fet, l'últim any abans de marxar de l'escola, me'n recordo perfectament que no vaig guanyar cap premi i em vaig posar trista perquè era com, ostres, tots els anys aquí aguantant i ara l'últim. Bueno, però ha rebut un premi del qual parlarem una miqueta més endavant. Vull saber, Chantal, quina és la teva opinió sobre com, si la gent reconeix la poesia avui en dia, o quina és la relació de la gent quan va a una llibreria i veu els diferents llibres de poesia. Compra poesia la gent?
Clar, és que és molt difícil parlar de la gent, no? Perquè sempre hi ha com aquest efecte tercera persona, que sembla que la gent no siguem nosaltres, i jo també sóc gent. Jo crec que hi ha un problema amb la poesia, perquè la gent, tinc la sensació que el llegir cada cop, és a dir, que sí que la gent llegeix, i ara amb el confinament, per exemple, no sé, jo he estat bastant relacionada amb una llibreria i veig com cada cop la gent ve més a comprar llibres, que era una cosa que semblava que anava menys, però la poesia, la gent hi busca narrativa, tinc la sensació, és a dir, la gent va a la poesia a buscar com missatges sobre la vida, una mica d'autoajuda a vegades, o es venen coses que més que poemes són com petites peces de narrativa, el que passa que estructurades en forma de poema. Parles, Chantal, del confinament. Com vas viure tu el confinament? A veure, per una banda, relativament bé a nivell emocional, perquè jo sóc molt introvertida i llavors sentia com que havien aplicat la meva norma de vida a tothom, és a dir, obligaven a tothom a no fer-me petons al trobar-se amb mi o a mantenir la distància, podia estar a casa i no sortir de festa sense haver de donar una excusa perquè no podia, però per altra banda, clar, també a nivell mental, el no saber, a més era un moment que jo justament acabava, o sigui, se m'havia acabat la beca del doctorat, buscava feina, i clar, va coincidir amb el confinament i de cop tenia molta inestabilitat econòmica, per sort o per desgràcia encara vic amb els pares, llavors no va ser un problema, però sí que tenia aquesta incertesa de què puc fer amb la meva vida si tothom està tancat, ningú em contractarà a cap lloc. Et va servir per escriure més, Chantal? No, perquè de fet aquesta incertesa econòmica al final fa que no. És a dir, la gent sembla que escriure sigui una activitat artística que pot fer tothom, que és molt democràtica, però al final per escriure necessites temps i uns hàbits de treball, i per tindre aquest temps has de tenir diners. És a dir, si tu estàs preocupat en buscar feina o has de treballar per guanyar-te la vida i arribes a casa cansat, no et ficaràs a escriure. I això trobo que és algo que no es diu molt, que sembla que els escriptors puguin sortir de tot arreu, però crec que majoritàriament els llibres que llegim són llibres escrits per gent que tenen una estabilitat econòmica, i això també influeix molt el tipus d'històries que rebem, no? I clar, aquesta estabilitat econòmica fa que d'alguna manera es tinguin potser 8 hores o 4 hores o 8 o 12, les que siguin, per escriure, com si fos una feina, no? Més. Exacte. Ara mateix tens aquesta estabilitat, encara que no siguin 8 hores, sinó potser una o dues al dia? No, per res. No. Per res. A més, clar, vull dir, és a dir, per exemple, molta gent em pregunta i no t'agradaria dedicar-te a la narrativa? I penso, sí, clar, m'encantaria, però necessita molta més feina. La poesia necessita molta feina, òbviament, però vulguis o no, és un format diferent que et permet com treballar més com ensopegades, així com a parts. I jo aquest llibre vaig trigar moltíssim a escriure'l perquè el porto arrossegant des de fa anys, compaginant-lo amb els estudis i amb altres coses. Però si trobessis aquesta tan ansiada estabilitat econòmica de la qual parles, et faria il·lusió poder escriure la teva novel·la? Sí, i tant, sí, sí. Jo no sé com seria, però... Tens alguna idea o no? Idees en tinc moltes, però no tinc la força de voluntat per portar-les gaire lluny mai. Soc molt poc estable amb les meves rutines, em costa molt mantenir la força de voluntat. Vas guanyar el, a veure si el dic bé, segon certamen d'art jove Salvador Iborra del 2019 amb la teva obra L'ala fosca. Parla'ns una miqueta d'aquesta obra. Em va sorprendre, m'ha sorprès el títol, L'ala fosca. Mentre venia cap aquí pensava... Què deu voler dir això de l'ala fosca? Clar, això és que et diria que si em preguntes això ja és com no vol dir res, a dir, és una imatge poètica. Però a part d'això sí que té una relació que a dintre del llibre doncs parlo o deixo anar coses que tenen molt a veure amb la impotència del llenguatge, amb que en realitat aquesta idea que deia abans de que el llenguatge ens separa del món i ens hi relaciona, doncs l'ala fosca al final és una ala, és a dir, una cosa que s'eleva però que és fosca, que no ens deixa acabar de veure. I l'obscuritat alhora està molt al llarg del poemari, perquè l'obscuritat és com una manera de mantenir el misteri del món, de mirar-lo de manera diferent. És a dir, hi ha la llum de la racionalitat i la foscor, que és com més on pot viure la imaginació. És a dir, el centre del teu poemari d'alguna manera seria aquesta contradicció entre la foscor i la llum. Sí, exacte. Que d'alguna manera predominen en l'ésser humà. Exacte. Has trobat moltes persones a la vida que t'han fet escriure aquest llibre? És a dir, aquestes persones que tenen aquesta foscor i aquesta llum? Suposo és que tothom, no? És a dir, fins i tot jo...
tens la sensació a vegades que moltes persones viuen dins teu, no? Que hi ha dies que et sents d'una manera respecte al món i dies d'una altra. Però en tot cas, no, és a dir, no ho veia tant com aquesta batalla entre el positiu i el negatiu, eh? No, no ho sé. Què va suposar per tu, Chantal, el fet que algun dia et diguessin, doncs, Chantal, ets la guanyadora d'aquest certamen? Home, va ser... És que, a més, no sé si ho sabeu, però aquest certamen té la particularitat que no només guanya una persona, sinó que hi ha 14 finalistes. I aquests finalistes fan unes convivències durant uns dies on es fan formacions i ningú encara sap qui ha guanyat. I després, al cap d'un temps, tornen a fer unes convivències on l'últim dia se celebra la gala d'entrega del premi. És a dir, que clar, va ser estrany perquè, és a dir, em vaig fer amiga ben bé de 13 persones més que anaven parlant cada dia doncs, de poesia. Era molt interessant, de fet, fer això. Gent entre 16 i 30 anys. I després va haver-hi un dia que vam fer la gala d'entrega, que jo estava molt nerviosa, me'n recordo, i que bé, o sigui, simplement van llegir poemes de tots i al final doncs van dir que era jo. És a dir, no va ser com rebre una trucada, sinó que va ser tot molt més natural, enmig d'amics i... Bé, ho recordo amb gust. Que curiós, perquè normalment tens la idea del premi, allò amb moltes taules, la gent sopant o prenent alguna cosa, i algú que diu, doncs, el guanyador o la guanyadora d'aquest premi és aquest, no? Sí, que normalment t'avisen abans i ja vas sabent, però aquest cop l'ELC, que és qui ho organitza, volia com potenciar d'alguna manera un espai horitzontal en què tots com col·laboréssim. I està bé perquè, clar, al sortir jo m'he endut el premi del llibre, òbviament, i el premi econòmic, però també m'he endut com una xarxa amb 13 persones amb qui seguim en contacte amb molts. Quan un organitza una cosa, doncs hi anem, coses així. De fet, dues de les persones que van quedar finalistes ja han guanyat altres premis, és a dir... Suposo que aquestes sinergies són positives per tots, no? Clar. Aquesta xarxa de persones que estimeu la poesia i que heu guanyat premis i que us han reconegut d'alguna manera. Sí, perquè quan estàs fora sempre tens la sensació que, ostres, tots es coneixen entre ells, no? I jo em recordo abans quan llegia poesia que pensava, ostres, clar, aquest li ha fet el pròleg a aquest, perquè tots són com una capelleta i jo no puc entrar perquè tots es coneixen. I d'alguna manera amb aquest premi doncs, ens han autogenerat a nosaltres també una petita xarxa que fa que, no sé, estiguem més acompanyats, que tinguem feedback dels poemaris i coses. Heu pensat de fer alguna cosa conjunta? Suposo que sí, no? En una d'aquestes converses de convivència, potser heu pensat això, no? Sí, el que passa que va vindre la pandèmia, llavors, clar, una mica tot el que anàvem a fer, doncs, es va veure frustrat, però sí que, home, clar, amb els 13 no ens relacionem perquè també és dels Països Catalans, hi ha gent a València, gent a les Illes Balears, però amb els que estem per Barcelona o així sí que alguna vegada, no sé, de fet fa poc que va ser la primera presentació que vaig poder fer després del confinament i hi havia bastanta gent que provenia del premi de la meva edició o de l'anterior i de la posterior, que fa poc es va saber també la guanyadora. Que curiós, això de les convivències. Fèieu sí. Formació a nivell literari, no? Sí, fèiem com uns tallers. Venia, per exemple, Jansky, que és el taller preferit de tothom. És que ve un grup de música de les Illes Balears, Jansky, que fa electrovers. Llavors, tots aportàvem un poema i ells el musicaven allà en directe i el dia de la gala doncs, el vam interpretar en directe. I, clar, arrel d'això de Jansky, doncs és com que aquest món de la música i la poesia doncs també m'ha obert com alguns camins que no esperava. Has pensat en ser cantautora? No. No? No. Perquè em fa... O sigui, tot i que hagi de sortir recitals o això, no m'agrada gens parlar davant del públic i cantar. M'agrada molt cantar, però a casa no. Mai però em ficaria davant d'un públic. Però escriure per algú? Com, què vols dir, dedicar? És a dir, escriure una cançó que algú pugui cantar? Ah, sí, sí, això sí, escriure lletres m'encantaria, i tant. Sí, sí. Sí. No, que curiós, no? Això d'aquesta sinergia entre tots els... totes les persones, això que heu guanyat premis i tal, molt curiós. Jo desconeixia, sincerament, aquest premi i que fos tan enriquidor, no? Mm. Com... El teu poemari es diu L'ala fosca, com ha rebut o quina ha estat la recepció d'aquest poemari per la gent? Home, és un poemari en català, llavors ja per aquí la recepció és... normalment la gent que compra poemaris majoritàriament són els propis poetes, és a dir, tampoc hi ha una recepció massa àmplia mai,
I el meu poemari, a més, clar, és un primer poemari i a més d'un premi que porta només 3 edicions, o sigui que en un principi no s'ha vengut molt, però, bueno, ho desconec realment, però suposo que no s'ha vengut molt, però sí que vaig tenir sort que doncs em van cridar per recitar al Festival Nacional de Poesia Sant Cugat, al Barcelona Poesia, en aquell lapse de temps que es van poder fer activitats culturals. I home, clar, amb un primer poemari participant en aquests llocs, doncs estava molt satisfeta, perquè jo cada any anava al Barcelona Poesia, per exemple, al Museu Frederic Marès, al Pati que hi ha amb els tarongers, i sempre pensava, ostres, tant de bo un dia pogués estar aquí, i al final doncs ho vaig aconseguir. Clar, tu estàs asseguda, com estem asseguts aquí, sí. I veies la gent recitar poesia. Exacte. I què pensaves? Jo vull estar allà dalt, amb bueno, el meu poema, amb el poema fet per mi? Sí, o sigui, m'agradaria que el llegissin, no pensava jo vull estar allà dalt, però és, ara he descobert que m'agrada prou recitar, perquè és com que al final quan recites no ets... És a dir, em fa molta vergonya parlar improvisadament com estem fent ara. A la presentació del llibre, parlar amb el meu prologuista davant de la gent em feia una vergonya immensa, però després d'aixecar-me i recitar no em costava gens i m'agradava i tot, perquè és com que ja no ets tu, és com els poemes que parlen per tu, queda una mica místic, però és així. Com creus que la gent... És a dir, com potenciaries tu que la gent anés a recitals de poesia? Perquè potser... Em dóna la sensació que la poesia és la gran oblidada a vegades de la literatura a nivell cultural, no? És a dir, hi ha molts novel·listes, el teatre potser també està una mica... Però la gent va al teatre, ara no tant, perquè no podem, però clar, recitals de poesia no és potser el primer pla que tens, allò, què faig el dissabte a la tarda, no? Doncs vaig a veure un recital de poesia. Com penses, Chantal, que això es pogués potenciar a la gent? I crec que és molt difícil, no? Això és tasca de... Hi ha d'haver millors polítiques dedicades a la cultura per entendre que la cultura no cal... És a dir, la poesia molts cops s'intenta com disfressar d'altres coses, no? Com la poesia com a reivindicació, la poesia com un espectacle, o s'intenta acompanyar de música perquè la gent... I hi ha d'haver polítiques que potenciïn el fet de que la poesia sent poesia ja és suficient. Però això ha de vindre ja des de l'educació, des de petits, és a dir, no crec que s'hagi d'impulsar que la gent vagi als recitals, sinó que la gent vulgui anar als recitals o que compri llibres, com a mínim, perquè el recital, al final, tinc la sensació que per a molts poetes és una mica passar per l'aro, no? Sí que hi ha molta gent que treballa des de l'oralitat i que és un món interessantíssim, però que diguem que no és el meu, però llavors hi ha tot un grup de poetes al qual jo pertany que per ells fer un recital és com, bé, haig de fer això perquè la gent conegui el llibre i el compri, perquè si no, no ho farà. No és el meu interès major, el recital. Però es fan coses molt interessants a Barcelona i, no ho sé, per exemple, el lloc on vaig presentar el llibre, l'original, és un lloc meravellós que pots estar escoltant un recital, en fan cada dimecres, i pots estar prenent una cerveseta, menjant unes patates braves mentre veus un recital. És a dir, és molt fàcil que la gent hi pugui anar, el que passa que no es coneix el suficient, potser. Però sembla que la poesia sempre ha d'anar acompanyada d'alguna cosa, no? De sí. Música o de patates braves i cervesa, sí, exacte. No? Sí, potser, sí. Chantal, si la poesia es treballés més a l'escola, la gent tindria major sensibilitat per aquest gènere. Exacte, per això parlo de l'educació, no? Però també de com enfocar l'educació, perquè és com... Jo tinc el record molts cops que vaig tenir professors de literatura genials que em van animar molt a escriure, però també recordo allò típic de, no ho sé, doncs, llegint aquest llibre, doncs, si a la selectivitat us trobeu aquest símbol, vol dir això. No es potencia el fet que la gent llegeixi per si mateixa i amb les seves mateixes opinions. I jo recordo molt més carinyo l'època de lectora de... més anterior, de més petits, quan ens deixaven anar a la biblioteca de l'escola. Jo anava al Santana i me'n recordo que hi havia una biblioteca amb un bibliotecari encantador que es deia Ferran, que me'n recordo que em deixava anar als prestatges dels llibres que encara no em pertocaven per l'edat, però ell me'ls obria i ens deixava tots anar triant com els llibres que ens cridaven l'atenció. I trobo que això és molt millor que no el que es passa a fer després, que és imposar com unes lectures, que òbviament tothom ha de llegir segons què, però treballar-ho de manera diferent, afegir també lectures opcionals o que cadascú es mogui de la manera que prefereixi. Potser per fer arribar la poesia, les noves tecnologies les xarxes socials serien una manera de... És a dir, jo m'imagino, no? En el teu Instagram, posar alguns dels teus versos o alguns dels teus poemes. Tu has arribat a plantejar?
No, jo tenia un blog fa temps i el vaig tancar perquè no, és que no li acabava de veure el sentit, però algú pot funcionar. És a dir, les xarxes socials crec que és algo molt tan ampli que en el s'ha de mirar cada cas particular. Hi ha molta gent que treballa poesia, que en fa Instagram. El que passa que també això de la poesia d'Instagram molts cops és una mica trampós, perquè es fa passar per poesia. Clar, és que és difícil dir què és poesia, però vull dir que frases així motivacionals, no? Semblen Hi ha poesies, no molts que... semblen Exacte, versos. sí. I la gent o sigui, ho agafa com a poesia i, home, que una cosa tingui forma de vers no vol dir que sigui poesia, igual que hi ha prosa poètica que és meravellosa i és molt més poètica que no pas... No ho sé, és difícil, és un terreny molt... molt Mirant gris. el teu Instagram, Chantal, he descobert que també ets una apassionada no només de la poesia, sinó també de la fotografia. No fas polaroids, amb un conte que es diu, a veure si ho dic bé, Aqueiro Poieta. Digue'm per què Aqueiro Poieta. Perquè queiro poiet és la paraula grega, jo no sé grec, però és la paraula, sempre m'ha interessat molt el món de la religió, com vist des de fora, però hi tinc un cert interès, i són aquestes icones que es fan sense contacte, és a dir, per exemple, el Sant Sudari és una queiro poieta, perquè és una icona que s'ha produït sense contacte físic. Llavors, com sempre m'ha interessat el tema de com fer visible l'invisible, i les Polaroids d'una manera tenen aquest element com de revelació, no? Que esperes que de la foscor emergeixi una imatge, doncs trobava que era un nom que li anava molt bé. És poesia la fotografia o la teva fotografia? Pot ser poètica, però clar, poesia és un llenguatge, fotografia un altre, el que passa que clar, per mi al final, és a dir, jo diria que sóc poeta, però vull dir, m'ha interessat, és a dir, jo he estudiat cinema, he fet poesia, és a dir, a mi m'agrada l'art en general, el que passa que vaig explorant com diferents camps, i la poesia és el que he trobat que m'ha acabat interessant més, però clar, en la meva poesia hi ha reminiscències doncs del cinema, i si fes cinema perquè tingués més temps del que disposo, doncs hi hauria reminiscències de poetes, tot acaba sent una mica connectat. Pel que veig, Chantal, ets una persona a la qual li agrada interpretar el món i ensenyar a través de l'art com veus el món, com és el món per tu, Chantal. Aquesta, jo crec, perdona, que és pitjor pregunta que la que t'he fet al Sí, que aquí principi de ets. qui ets, no? És molt profund. O sigui, qualsevol resposta que et doni serà Serà vàlida bastant. o invàlida, vull dir Sí, que... no tindrà gaire profunditat, però no ho sé. El món és, al final, tot allò que no és l'ésser, no? Tot el que està fora de mi. I, doncs, no sé, cada dia intento doncs, explorar-lo i descobrir, doncs, no sé. Com és Bueno, que... ja és una resposta, eh? El no saber, Sí, Chantal, clar. també és una resposta. Ara mateix has guanyat això, el segon certamen d'art jove Salvador Iborra. Estàs escrivint alguna coseta Sí, que però ens puguis dir, també que ens puguis dir? sóc molt... M'estic deixant molt malament perquè he dit que que tinc poques rutines, que mai mantinc la força de voluntat, però sóc molt lenta escrivint. És a dir, ja t'he dit que el procés de l'Ala Fosca va ser molt llarg, i un altre cop ara estic intentant tornar-li a donar i escriure, però sempre són com anotacions, que al cap d'una setmana no m'agraden gens i torno a notar noves coses, però també perquè estic en un moment com de canvi, és a dir, ara acabo d'acabar el doctorat i em trobo com en un món molt obert i estic intentant doncs trobar el meu lloc més estable en el món per llavors poder escriure més habitualment. Tens projectes futurs, per tant, en ment. A nivell artístic d'escriure, sí, és a dir, tinc com un parell de poemaris que són molt diferents entre ells. Ara, com em costa molt escriure, el que faig és provar amb temes de forma, és a dir, tothom, per exemple, m'ha dit que els meus poemes són molt curts i és veritat que tendeixo a escriure molt concisament i amb com imatges molt sintètiques i estic intentant fer, per exemple, un poemari amb només amb poemes de dos versos, que és una cosa molt perillosa perquè semblarà tota aquesta poesia motivacional d'Instagram, no? Que són dues línies i és un poema, i vull intentar com fer dues línies molt treballades, és a dir, que sigui poesia de veritat, a veure si és possible. M'he ficat com aquest repte, i després l'altre poema que estic treballant és de poemes molt llargs per veure si aconsegueixo fer poemes llargs. Doncs mira, fem una cosa, si d'aquí un any guanyes algun premi o no el guanyes, és igual, i ja has publicat el teu segon o tercer poemari, ens tornem a veure D'acord. en aquesta taula.
Chantal, primer de tot, enhorabona pel premi. Gràcies. I gràcies per haver-nos acostat una mica a l'essència de la poesia i la teva essència. Una persona tímida, però que penso que té un món interior molt, molt extens. De veritat, gràcies per haver acceptat la invitació i per haver-nos descobert una mica el teu món. Gràcies. Gràcies. Ja sabeu, gaudiu de la poesia, gaudiu de la literatura, perquè segurament la vida sense poesia no tindria cap mena de sentit. Ens veiem al proper FICA.